ser mossa així. Gràcies, no, igualment. Gràcies. Gràcies per venir, gràcies per ser tots aquí i sobretot perquè aquest és el primer acte que fa la càmera, diríem, públic, i el primer acte que fa amb la incorporació plenament a l'activitat cameral, tot i que durant aquest temps hem estat donant serveis a les empreses, com tothom sap, no? I som aquí, a més, avui per signar un conveni de col·laboració en el Consell de Mallorca. És el primer conveni que firmam en el Consell de Mallorca des del 1999-2012, el que era la finestreta única. I per nosaltres això és avui precisament importantíssim. Aquesta col·laboració institucional amb una institució que comparteix el mateix territori que nosaltres, per nosaltres és el primer acte d'avui, aquest primer acte ja presencial, pues és un acte que ens dona molt d'orgull. Estem molt contents. Sabeu que som una corporació de dret públic, un instrument molt proper i molt directe. Volem posar aquest pilars a les futures accions de coordinació en el Consell de Mallorca. I volem estar en el centre de les polítiques de recuperació i amb aquesta col·laboració público-privada. Vull aprofitar per donar públicament les gràcies a la presidenta del Consell de Mallorca, Catalina Cladera, per la seva aposta compromesa i decidida a la cooperació i a la recuperació amb aquest programa de Mallorca en Reacciona. I també donar-li les gràcies per obrir les portes en aquesta institució cameral i per permetre'ns ser un aliat estratègic amb aquesta tasca. I no m'ho vull estendre més, presidenta, simplement mos passaran les carpetes per signar aquest conveni de col·laboració i molt agraïts, estem molt agraïts, i a vosaltres també molt agraïts per ser aquí. Gràcies. El Pla de Reactivació Econòmica i Social de Mallorca ha fet una reunió en sa cambra i a partir d'aquí mos hem posat a fer feina en la idea de col·laborar plegats amb un objectiu comú que és la reactivació econòmica de Mallorca. Per tant, un agraïment per la col·laboració, la disposició i la bona feina que hem fet plegats i la satisfacció també de lo que tu deies, president, de poder treballar junts i que això sigui un inici d'un camí de treballar junts Consell de Mallorca i Cambra de Comerç de Mallorca. I per tant, avui és una primera acció, però que és un principi d'un camí que se comença. Com deia, tenim un objectiu comú, que és reactivar l'economia i sobretot que tot aquell teixit productiu que s'ha vist obligat a tancar la persiana durant l'estat d'alarma o durant l'estat del Covid i que inclús ha hagut d'adaptar-se amb fórmules de venda online, digitalització, etc., volem animar-lo, no? Volem ajudar-lo que ara pugui tornar a aixecar la persiana. Això és el nostre objectiu, reactivar Mallorca, reactivar econòmicament Mallorca, perquè així també ajudam a tota la societat en general, no? Avui firmam un primer acord, o un primer conveni marc, però també firmam un acord mai, vull dir, que a partir d'aquí s'hi podran penjar moltíssimes accions. Avui també firmam o engegam la primera línia ja de col·laboració dins aquest acord marc. Precisament ara venim del Consell Executiu, m'acompanya el conseller de Promoció Econòmica i Cooperació Local, que acaben d'aprovar una línia ja d'ajudes directes destinat a autònoms i microempreses que ho tramitarem en col·laboració amb la Cambra. Per tant, avui no només signem un acord, que és molt important, que ja ho he dit, però que a més ja ens posem en marxa a fer feina dins aquest acord. El que hem aprovat i encarregam a la Cambra que ens gestioni, i per tant entenem que també
el que pretenem és ser més àgils i més ràpids a l'hora de poder agilitzar, d'ajudar, de tramitar aquestes ajudes que ara explicaré, i a la vegada també hem fet feina plegats per dissenyar les bases d'aquesta convocatòria, perquè qui coneix molt bé el sector també és la cambra, i hem fet una feina estreta per conèixer com havien de dissenyar aquestes bases, en qui havien de destinar aquests recursos, aquestes ajudes, i per tant és una feina que hem fet prèvia, però que ara continua amb la col·laboració de la cambra. Nosaltres avui hem aprovat una línia de 800.000 euros per destinar a professionals autònoms i empreses de fins a 5 treballadors que, com deia, haguessin hagut de tancar i s'han hagut d'adaptar a la nova situació a formes diferents de venda, o ara han d'obrir o estan disposats a obrir i puguin tenir, els puguem ajudar a adaptar-se a les despeses necessàries a obrir. Ah, això implica que la nova normalitat o la fase de desescalada ens obliga a adaptar-nos a unes noves situacions i, per tant, ajudar a sufragar aquestes despeses. Com deia, són 800.000 euros, empreses de més de 5 treballadors, empreses autònoms, s'entén, i està desglosat en dues línies, en dos eixos. Per una banda, 500.000 euros per sufragar despeses en material de seguretat i protecció, productes sanitaris, com puguin ser mascaretes o altre material d'autoprotecció, elements per adaptar al local, que ara fa falta en algun cas haver d'adaptar al local o limitar el contacte, etc. I despeses també de formació i consultoria. O sigui, totes aquelles despeses necessàries a partir d'ara per poder obrir el negoci i adaptar-nos a la situació Covid i post-Covid, diguem. I després també 300.000 euros, diguem, 500.000 del que he explicat abans, 300.000 euros per inversió en eines tecnològiques per adaptar també l'activitat a nous hàbits. I això se pot entendre des d'adaptacions que s'han fet durant l'època del Covid, que ha vingut a invertir en tecnologia, en equips per poder fer ventes online o per poder fer feina des de casa, o també inversió que se pugui fer a partir d'ara en la nova situació i, per tant, també adaptar el negoci a la nova situació que se pugui derivar a partir d'ara. L'import màxim és de 1.000 euros per beneficiari. Com deia, la Cambra de Comerç serà l'entitat col·laboradora que conveniam amb ells perquè tramiti aquestes ajudes d'una forma molt més àgil que ho pogués fer el Consell de Mallorca, tot i que el Consell de Mallorca seguirà sent el que acabarà resolguent i pagant la subvenció des de les nostres competències. La convocatòria, a partir de que se publiquin es BOIP, ja s'hi poden presentar i va per ordre d'entrada. O sigui que la convocatòria entenem que les empreses o els beneficiaris o els autònoms que vagin entrant, la concurrència no competitiva, a mesura que vagin entrant i compleixin, se revisi que compleixen els requisits, se'ls resoldrà l'ajuda i se pagarà automàticament aquesta ajuda. Tot això, reiterar el meu agraïment a la cambra per la col·laboració. Crec que junts amb aquesta col·laboració pública-privada ho farem, com dèiem, tenim un objectiu comú, però a més ho crec que ho farem molt millor, actuarem d'una forma molt més ràpida i molt més dirigida en el sector i a les necessitats que necessita ara el sector o el teixit productiu. Tota aquesta actuació que ara he explicat, aquesta línia, aquest acord marc en la cambra, s'emmarca dins el Pla Mallorca Reacciona, que ja hem explicat en alguna ocasió i que entenc que coneixeu, però dins l'eix d'Economia, Economia Reacciona, en què destinant 20 milions d'euros i que hi ha una sèrie de mesures, entre elles, per exemple, col·laborar en la liquidez a Invisba, aquesta línia mateix, o d'altres línies que anirem explicant i anirem coneguent i posant a disposició de l'economia i del teixit productiu. A més, també vull recordar que aquesta setmana també ja estem posant en marxa una eina que ens ha d'ajudar en els municipis, que ha d'ajudar en els municipis, sobretot en els professionals i en els empresaris, per poder tramitar tot aquest tipus d'ajudes com aquesta, així com d'altres que se puguin anar sortint de les diferents administracions, perquè posem a disposició dels municipis 20 agents de suport municipal, que deim, a professionals i autònoms per poder tramitar ajudes com aquesta o com altres que puguin derivar-se a fer un suport a la tramitació des dels municipis, des del territori. Aquests agents començaran a treballar a principi de juny a tots els municipis de Mallorca i seran també ajudaran a facilitar aquest tipus de tramitacions. Entenem que a partir d'ara, en aquests moments, que s'estan dissenyant moltes línies d'ajuda, moltes línies o moltes documentació que s'haurà de preparar, necessitem reforçar l'ajuda que se pugui fer des dels municipis i, per tant, això seria un suport en els municipis, sobretot en els professionals que estan en els diferents municipis. I després, com deia, la col·laboració en la cambra per tramitar tota aquesta línia de 800.000 euros dirigides en els petits empresaris, en les petites empreses i autònoms per
aixecar la persiana. El seu objectiu comú és aixecar quan abans la persiana i ajudar des de les administracions, en aquest cas des del Consell de Mallorca, des del Departament de Promoció Econòmica i Cooperació Local i també des de la Cambra, perquè tenim un objectiu comú que és reactivar Mallorca quan abans possible i quan abans millor, també sempre d'una forma segura, d'una forma amb cautela i amb prudència, per poder també assegurar la continuïtat i l'èxit d'aquesta reobertura, que també desitjam molt d'èxit a tots els empresaris, animam a tots els empresaris que ja s'han animat a fer-ho, però que també ho facin, ho puguin fer també de forma segura i que tinguem, evidentment, com dèiem, que aquesta crisi sigui el menys duradera i el menys dura possible. Moltes gràcies i estem a disposició. Molt bé, i de moltes de gràcies. Gràcies.